estaven tots tres sota una sola capa. Han menjat, han begut, de savi cor beatament rigut, amb camallers i pòtols al taulell de la tapa. Els camallers rondinen i els secretaris adominen. De no saber tanta esperança, on va? Déu, però en cada instant és un pur començar. I els tres fan via, recordant, fins que ja ve Garriga, i olivaràs polsosos i alguna torre antiga, coronant, fosca, un poblet i un tossal. Els tres formen la caravana. Han menjat, han begut. A la taula reial cortesament rigut. El camp se'ls dona, obert a dolça mida humana. Fan cap, ja de vespre, al poblet. L'estel s'atura al cim d'una casa, la casa, entre el camp i un carreró estret. La designa el quiet fulgor de l'alta brasa. Al costat de la casa, sota l'esclat de brots d'una grassa figuera, hi ha un pou, amb una dona que treu aigua i que els mira d'un sol cop d'ull a tots, acollint amb un pur llenguatge que no sona. I entra dins, sense pressa, i en surt portant el fill. I s'asseu al llindar, que tot ha estat senzill. Un camaller fa un crit, un altre estira d'esma el camell per la brida. El rei negre amb els ulls pregunta al blanc i el ros, que és vehement tant com és cavilós, estira a terra amb braços oberts com un que abraça i canvia secrets. Després, seré, amb traça de majordom, que para una taula de ric. Estén davant la mare, damunt la licorella, la capa que els ha dat misteriós abric, i fa bocar el tresor, gemes, perfums i or. I venen infants de les portes, surten un a un i a borbolls, però no com a folls, sinó discretament, i per les sendes tortes del camp en pugen més, i també a les ciutats n'envien, i d'altres països. I del fons nu, dels temps encara no comptats, se'ls n'ajunten, amb rostres per endavant precisos, descalços o avillats, com prínceps de pintura. N'hi ha de blancs, de llors, de drets i iguals, i d'encongits per la gefa futura. Hi ha els de Judea i els de tot el món, i en un angle, amb llur vell parlar, els de Catalunya. Tots els infants en cercle immens hi són, com infantats de nou per la mare infantina, tots voltant el tresor per compartir-lo amb el fill, que s'inclina sobre els perfums i les pedres i l'or. I l'infant d'ulls bonics que vaig ser també hi era, i em recordo de tot, com vaig tastar, com tots, curiós, pres pel mot, la mirra amarga amb aroma estrangera.